Hola, bon dia amics de l'YouTube, parla M Casa de Montnou. No sé si us en recordeu que l'últim dia vaig dir que buscaria un lloc per posar-me. Total, la qüestió és que aquest lloc l'he trobat i ara ja estic fent el tercer viatge del meu transport. Com podeu veure, abandono la sala, deixaré una antorxa. Bueno, deixaré dos, deixo la porta, deixo tot, per si algun dia haig de tornar. I us ensenyo cap on és això. Es tracta d'una mina nova, una mina d'aquelles grans. L'he descobert fa poc i he començat a construir una miqueta la casa. Que la casa no serà construïda, és a dir, sortint. Serà construïda entrant, diguéssim. O sigui que serà un forat a la paret. Bàsicament. Però de disseny. Això intentarem, vaja. Bé, el camí no és que sigui molt llarg, però bueno. I ara bàsicament m'agradaria començar a plantar una mica de blat per poder fer pa i alimentar-me de pa. És aquí a casa. Us presento casa meva. Això és el que he portat ja i bueno, com faltava per portar, doncs ho he portat ara. Vale, el que us deia. El que volia fer és... Merda, no puc. Joder, no mato. Això és un comprovant que sóc un mato. O que sóc un retrasat. És que no m'agrada això, material per aquí. Vale. Aquí, així és. Doncs això és el que us deia. El que m'agradaria fer és una plantació de carbó. Ai, de carbó. Què dic? Una plantació de blat. Per això he posat aquí aigua infinita. No sé si sabeu com es fa, un forat de 4 i fiques aigua en aquest quadrat i aigua en aquest. Els dos que estan en diagonal, o en aquest i en aquest. Funciona igualment. L'aigua se'ns porta amb gallades i s'agafa des de la forma principal. Cap aquí i farem un caminet. Cap aquí un caminet, sí, i aquí mateix baixarem una mica. I aquí ficarem la plantació de blat. Això és bastant monòton. Per tant, em sembla que el que faré és posaré el gravador i quan tingui fet lo de blat continuaré gravant. Vale, bon dia de nou. Doncs bé, estem aquí fent la granja de blat i bé, el que he fet és baixar 3 pisos més i he posat això. I ara ja per què no ho tanco? Perquè tampoc no cal, no és necessari. Sí. Això ha d'anar així. Sí. No.
que hauria valgut més connectar una miqueta més tard, però bueno. A veure si no posa la terra. Encara menys... Bueno, l'aigua... Sí, segurament anirà per aquí. Per aquí menys. Així que sí. L'aigua anirà aquí. Sí, vaig a buscar aigua. Vale, vaig a buscar aigua. Balledes, ferments, i veig que aquestes n'hi ha un prou. Sí, no, tampoc necessito aquí. Veus, aquesta aigua, com us deia, és infinita. O sigui, que no és finita. O sigui, que no s'acaba. Vale. Per tant, és una bona solució, sobretot per si has de fer hort, o per si vols fer hort, per no haver d'anar a buscar aigua i a més per poder-ne tenir on vulguis. I ara puc tenir aigua on vulguis. Anant a buscar aquí. L'únic que has de tenir és moltes gallades per poder tenir unes quantes gallades per poder transportar molta aigua, perquè la putada és que no es poden apilar i això, no es poden apilar i és una putada. Però està fet així i no es pot canviar. Llavors ara m'aniria bé fer una muntada infinita aquí, però com que tampoc no necessito. Pensava que això no funcionava, però veig que sí. Veig que funciona bastant bé i que puc fer l'aigua infinita. Que ho he descobert fa poc i està molt bé. Aquesta aigua en sobra. Podria tirar per allà, però no ho faré pas. A veure, important posar-hi antorxes perquè em sembla que si no sota terra no viuen pas. I si no viuen, evidentment, és un problema. Naturalment. Vale, jo crec que amb això n'hi ha prou. M'agrada que sigui bastant simètrica la cosa. Molt bé. I ara sembrem. Sembraré primer aquesta part d'aquí. Vale, no tinc res, vaig a buscar. Molt bé. A veure, aquí és, a veure si és. Molt bé, anem-hi. Aquest d'aquí mig em sembla que no el sembraré, perquè si un dia caic... És una merda això, que si saltes a sobre... No està preservat. Això. Si fas així, sí. I fas així, sí, no m'agrada això. Perquè després de fer plataformes per passar d'un lloc a l'altre i tal, i no m'agrada. Bueno. De moment això ho deixarem així. Deixaré l'aigua aquí. Deixaré la terra, doncs això. Algo de pedra. Reixada, un pic, una espasa, una pala, pals, torxes, escala i... No, aquestes dues callades no les queden.
Vale, em sembla que faré les lampetes aquestes. Però està tot això. Vale. A veure, ara anem a plantar els arbres. Cosa que estava esperant des de fa estona. I a part també vull fer... Em sembla que és així, sí. Panells de vidre. I sembla que... Vale, ja està. Vale, veus, des d'aquí es pot veure això. De moment és una mica cutre a la casa, però bueno, és el que hi ha. I no s'hi pot fer res. Deixa'm canviar de dificultat. Que vinguin zombis i tal, perquè ara potser necessitaré. Sí, el que us volia dir, que abans he anat a baix, a dalt, i he trobat filets. Ja me n'he menjat uns quants, però he trobat filets, també he agafat fusta i més de la meitat d'aquests esqueixos també són d'abans que he anat a dalt. Per tant, crec que està molt bé. Bueno, ara faré... Ara tanco això. Bueno, tanco la gravadora, faré el lloc pels pins i quan ho tingui fet us ho ensenyo. Vale. Estem aquí. No, bueno, continuem. Per aquí baix i ja he fet el gran forat. Aquí en teoria només hi haig de posar arbres, però a mi m'agradaria més posar-hi arbres i tenir-hi també una mica d'hort, perquè és gegant, l'he fet gegant. Em sembla que d'altura són 13 blocs o alguna cosa així, i a més és doble, té paret doble aquí i el sostre també és doble. Bueno, menys aquella part d'allà, no sé per què. Però bueno, i ara m'he fet un colló i mig d'antorxes, i faré tot el vol així, torxes, perquè si no hi ha llum aquests arbres no penso pensar, si no hi ha llum no anirem pas bé. I ara em posaré tot d'antorxes i un cop ho tingui fet, aquí ha quedat tan malament perquè això és de la llonses de la mina ja. De fet és una part de la mina que l'he adaptat, diguéssim. Bueno, i el que faré és una diagonal d'antorxes rectes. Vale, ara quan tingui fet, plantaré els arbres. Estic aquí. Faig una altra diagonal i plantaré els arbres. És molt important que tingui molta llum i segurament com que ja he recollit els primers de blat, tinc un pa i 7 de blat. Ara posaran perquè els arbres per aquí. No és necessari posar-los en cap ordre, crec. I així ja està bé. Almenys que hi hagi els mateixos al costat. I bueno. Tornarem després a veure si està. I mentre no tornem, vaja, doncs aniré a mirar el blat, a veure què tal està. Posaré una porta aquí i arreglaré això. I arreglaré el de posar que ara no està per vídeo, està posant unes escaletes. Vale, per tant, primer anem a baix. Molt bé.
blat abans també n'he recollit. I em sembla que hauré de començar l'altre, sí. Veus, 7 de blat i un pa. I aquí poder també hi posar més llum, a veure si és més ràpid. Dubte que sigui això, però bueno. A veure, ja com són les torxes. Anem a provar-ho, si més o menys. Aquesta d'aquí. Rares. Vale. Primer de tot farem aquí més pa. Ara ja tinc 4 pans. Els hem posat. Deixaré que els posem de torxes. Vale, ja tinc 4 pans. Ho faig més que res perquè ara em comença a escassejar el menjar i de 3 finats només me queden i vaig deixar-ho tot aquí. Això m'hauré d'organitzar, però bueno, de moment tot tiradet, que ja està bé tot. Vale, ara necessito fusta per fer escalons. Ai. Vale. Podem haver passat. Vale. Tinc 27, no, evidentment no els faré servir tots, però bueno, a posar-los ara. Vale. De baix a dalt sempre, important això. Escales per baixar ja les tenim. Aquí. És que hem de fer una porta. Vale, això. Vaig a buscar pedra, em faig una porta. Vale, me'n faré un parell. 3. Portes, estupendo. Vale, deixo els pals. Faré això per protegir la part d'aquí. Que me'n vaig en el meu forat d'aigua infinita. Vale. Aleshores, això ho haig de protegir aquí així i posar una porta. Sí, aquí una porta. Això en fan 3. Una aquí. Més que res. Perquè si es porta un clip o alguna cosa, portarà igualment, però després hi haurà menys coses.
veus, ja ha crescut un arbre. Jo crec que l'altura que he fet ja està bé. No és necessari fer més, segurament. I aquí ficaré una pijada de les portes. Podria ser una trampa. I es queda dins, vale. Aquí i faré sobre banda. Tinc un problema, això. Pot ser. Sí, i una porta aquí. Vale. Ara millor. És això el que no m'encaixava. Cap aquí. Això és les cames. Hòstia, un creeper. Segon cop que em trobo un creeper allà. Hauria de protegir això. Vale, i aquí. No sé si aquesta altura es pot cremar les valles, però jo les posaré més que res per seguretat de no caure, sobretot els de sons de principi. I a veure, penso que no ens havia deixat. Vale, 64, si no recordo malament es feien així, sí. Els puc deixar, ja deia. Bueno, me'l porto. Ah, sí, agafo i era aquí. Agafo això i com que tinc fusta a baix, bueno, no podria fer. Bueno, haig de fer una destral per tallar els arbres més fàcilment. La veritat és que les destrals són una eina bastant útil perquè pots tallar perfectament l'arbre i és efectiu perquè es talla molt més ràpid que si em talles normal, diguéssim. I vamos, ho poso així i vale, sí. Ara ja en faré més. Molt bé. Gràcies després que quan si vens al cap de molts de dies, bueno, suposo que ja ho heu experimentat, però el que passa és que tots els arbres han crescut i queda com un bosc que si bé no pots ni passar i el que és divertit és anar per dalt dels arbres. Però bueno, per dia a dia, diguéssim, és millor anar tallant cada cop i esperar. I esperar. Vale. Llavors, no sé on, però algun lloc vaig... Ah, aquí hi havia un lloc, sí. Hòstia, abans no hi era, quin imbècil. Quin acabat. Vale, sí. Estupendo. A veure. Farem l'altra porta. És impressionant, m'he fet 4 portes per això. Vale. Bagul. Llems. 2 baguls. Vale. 1 i 2.
faig la porta i em despedeixo aquí. Que vagi molt bé. Gràcies per seguir el meu canal, gràcies per posar m'agrada. I gràcies a tots vosaltres per res. Gràcies. Tampoc hi ha una raó. Despediré tallant aquesta arbre. Vale. I bueno, el següent dia ja veurem tot el que m'ha donat el blat, tots els arbres. Va, deixaré que creixin els arbres perquè ho podeu veure. Deixaré tots els arbres crescuts. Bueno, i tal, vale? El segon capítol més. Bueno, que vagi bé, el segon capítol aniré a matar. Ha arribat el capítol d'anar a matar i bueno, el següent dia. Que vagi bé. Adeu.